Des de la Fundació Kilian apostem per la protecció de la natura i us volem proposar un repte. Us volem convidar a participar en el Dia de Protecció per la Natura, que serà el proper 15 d'octubre. I què hem de fer? En què consisteix això? Doncs caldrà que vosaltres formeu el vostre equip de persones, un equip de persones que és lliure, podreu triar les persones que vulgueu. I l'esport també el que vulgueu, caminant, corrent, en bicicleta, escalant, el que us vingui de gust. Podeu fer el repte a la vegada o bé anar-vos donant relleus. L'important és que l'equip sempre arribi junt a la línia d'arribada que us proposeu i això sí, l'equip ha de tenir un nom. I per fer aquest repte, l'equip ha d'aconseguir donatius per a fer una acció de protecció per a la natura. I aquí us deixem l'enllaç per fer aquestes aportacions. Aquest enllaç estarà operatiu a partir del dia 15 d'octubre, que és el dia de protecció a la nostra natura. I aquest repte es podrà fer des de l'1 de setembre fins al 15 d'octubre. Teniu un mes i mig per desenvolupar la vostra idea, per aportar tots aquests donatius tan necessaris i per passar-ho molt i molt bé. Jo hi seré, jo tinc el meu equip, tenim la nostra idea, ens ho passarem bé, ajudarem a protegir a la natura i sobretot us esperem a vosaltres, que sou una part molt important. Vinga, animeu-vos!